No, jo crec que és un entrenador que té les idees molt clares, que sap el que ha de fer, que crec que té molta ascendència al vestidor, perquè conservar un bloc des de segona catalana, fer-lo treballar bé, fer-lo jugar bé, tant a segona com a primera consecutivament per aconseguir l'ascens a tercera divisió i competir tots els partits a tercera divisió, a mi em sembla d'un mèrit absolutament descomunal, no? Ell ho sap, perquè jo li he dit moltes vegades que és molt meritori, és molt difícil el que fa, i crec que ens trobem un equip doncs, competitiu, ben plantat al camp i que intentarà aprofitar les ocasions que es trobi per davant. El que fa Beto, definir Beto, ho pots veure cada setmana amb el treball que fa i amb el temps que porta entrenant a tercera divisió. Crec que és un entrenador amb les idees molt clares del que vol fer amb els seus equips, les idees molt clares de com vol jugar, i ell ho porta fins a l'extrem cada setmana, sabent que això comporta riscos, però ell ho segueix intentant i ho segueix provant, i crec que en aquest sentit Beto és un entrenador que a nivell tàctic exigeix molts als seus jugadors i al final fa que les coses surtin com ell volen, i això parla molt bé d'ell. Ja ho he comentat abans, vam tindre la sort de fer el curs d'entrenadors junts i vam tindre xerrades molt llargues sobre futbol, i ja veies que ho té al cap, ho té a la sang i ho viu moltíssim, i per tant tot el meu respecte i admiració. Per mi és un molt gran entrenador i molt bon entrenador.